David Ruiz ha presentat la seva primera novel·la, El crit de les ultracoses, a Llibres Low Cost de Figueres. Ha estat una xerrada distesa amb Maria Mercè Quartiella i Joan Manuel Soldevilla, parlant de ciència-ficció, policies, humor, llibres, pel·lícules i també del llibre. Doncs és una barreja de ciència-ficció i novel·la policíaca, ambientada a Girona, amb tocs d'humor una mica surrealistes, no? Que es noti la marca de la casa, i bueno, que està feta sobretot per, bueno, per fer passar una bona estona. És una novel·la, jo entenc que àgil, fresca, i que vol jugar una mica amb els gèneres de tota la vida, sobretot amb el fantàstic i el policíac. El llibre, editat per Corbeta Edicions, és el resultat d'un procés lent de maduració d'aquest guionista i realitzador audiovisual figuerenc. Sí, m'he passat 10 anys fent una novel·la que en veritat és una novel·la de 100 pàgines, que més curta no podia ser, perquè sí, la veritat és que ha estat una mica un repte i buscar una metodologia de treball i una lluita constant, no?, contra les pròpies inseguretats de l'escriptor, no? Que són certes, he pogut comprovar que són certes. I 10 anys després, no escrivint cada dia, sinó a ratxes, he pogut tancar aquesta història i bé, amb moltes ganes de tornar-ho a intentar i no trigar tant per una segona aventura. L'acte s'ha tancat lliurant a l'autor aquesta fotografia en al·lusió directa a la fixació que té Ruiz per la música del grup Manel. Si me les sé totes.